Hola a tots i totes, benvinguts a un nou capítol de Cinemàtica en dues dimensions. Avui farem un exercici que sembla estrany, us costa molt de fer, perquè l'exercici en realitat no porta gairebé dades, o cap dada per vosaltres, no porta ningú número, però ens dona un resultat numèric. Així que anem a veure com es fa aquest exercici. Anem a canviar de pantalla i comencem. Aquí tenim l'exercici. L'important, com sempre, llegir-lo. Diu, un noi sap que si neda a favor del corrent del riu és capaç de recórrer paral·lelament a la riba i en el mateix temps el doble de la distància que nedant contracorrent. Si vol travessar un riu i arribar a l'altra riba en el punt directament oposat al de sortida, en quina direcció ha de nedar? I ens dona un resultat de 109,47 graus. I en realitat sembla que no ens estigui donant dades. Així que, com es planteja aquest exercici? Apartem l'exercici i el primer és entendre-ho bé. I per entendre-ho, el millor que cal fer, el millor que podem fer és fer-nos un dibuix del que m'està explicant. Tenim un riu. El farem horitzontal. Tenim aquí un riu. D'acord? I imaginem-nos que el riu, la seva velocitat és aquesta. Això serà la velocitat del riu. No la coneixem, però sabem que va en una direcció i posarem que és aquesta. D'acord? Llavors, ens diu que això és una riba, per cert, per si algú no ho ha entès. Això és la riba del riu. D'acord? I fixem-nos que nadarà, el que primer ens diu és que nadarà paral·lel a la riba. D'acord? I em diu que si neda a favor de corrent, és a dir, quan el noi es posa aquí a nedar amb la velocitat del noi, velocitat del noi serà aquesta. Em diu que a favor de corrent recorrerà, no sabem quina, però serà una determinada distància, i en aquest moment ho estarà fent a favor de corrent. A favor de corrent vol dir que corre en la mateixa direcció, neda, en la mateixa direcció i sentit que el riu. D'acord? Llavors, què estarà passant en aquest moment? En aquest moment, tot és moviment rectilini uniforme. L'equació de moviment rectilini uniforme serà x és igual a x0 més velocitat per temps. D'acord? Per tant, quan va a favor, què li passarà? Doncs que aquest desplaçament és igual, la x inicial no ens importa, a la velocitat, i la velocitat que porta quan va a favor és la velocitat del noi més la velocitat del riu. I trigarà un temps en fer aquest desplaçament. D'acord? I diu que en el mateix temps recorre el doble de distància que nedant contracorrent. És a dir, quan el noi es posa aquí i nada 2,4 més o menys, seria aquesta, i la velocitat en mòdul és la mateixa, el noi fa la mateixa velocitat a favor que en contra, suposant que està descansat i tot això. Doncs, quan va a contracorrent, no recorre tota la distància, sinó que és capaç només de recórrer fins aquí, fins a la meitat. I aquest trosset, llavors, direm que és d mitjos, el que recorre quan està a contracorrent. Per tant, a contracorrent, què és el que fa? Doncs en el mateix temps, la gràcia és aquesta, d mitjos, en el mateix temps, quina velocitat porta quan va contracorrent? Doncs és la velocitat del noi menys la velocitat del riu. Però ho fa en el mateix temps. I tenim aquestes dues equacions. D'acord? Ens queden aquestes dues equacions. I aquí tenim molta cosa que coneixem. Quina és la que ens molesta? La D, encara que no la coneixem, és com si fos una dada. I les velocitats del noi i del riu també. La gràcia és que el temps és el mateix. Per tant, què és el que farem? Doncs, per exemple, es pot dividir una de l'altra o fer tranquil·lament aïllar el temps. Aïllo el temps aquí, em quedarà que és la distància dividit
En el cas de favor, per la suma de velocitats, la velocitat del noi més la velocitat del riu, i a la segona equació em queda que el temps és la distància dividit, tenim el 2, i aquí tenim que multiplicar aquest parèntesi que va parar al denominador, a la velocitat del noi menys la velocitat del riu. I aquest temps diu que és el mateix. En el mateix temps recorre la distància quan va a favor i recorre la meitat de la distància quan va en contra. El temps és el mateix. Perdona. Per tant, amb aquestes dues equacions què puc fer ara? Doncs les puc igualar. La distància dividit per la velocitat del noi més la velocitat del riu ha de ser igual a la distància dividit de 2 que multiplica a la velocitat del noi menys la velocitat del riu. D'acord? Ja ens queda això. Primera cosa que veiem, si arreglem això, vale? Les dues distàncies, que també, ara, el 2 està aquí, però el que són la D és el mateix, perquè el que hem fet és, tot li hem dit D, i la meitat D mitjos. Per tant, la D, que està en tots dos llocs al numerador, s'elimina. I passant això als costats a la part de dalt, i així arreglant-ho, això acaba quedant-nos que dues vegades la velocitat del noi menys la velocitat del riu és igual a la velocitat del noi més la velocitat del riu. Arreglem dues vegades la velocitat del noi menys dues vegades la velocitat del riu és igual a la velocitat del noi més la velocitat del riu. D'acord? Llavors, anem a arreglar això. Posarem totes les velocitats del noi, per exemple, a l'esquerra. D'acord? I tindrem dues vegades la velocitat del noi menys la velocitat del noi és igual, i aquest al canviar de costat, aquest l'he canviat a aquest costat, per tant he passat amb negatiu, i aquest al canviar-lo a l'altre costat es farà positiu. Dues vegades la velocitat del riu més la velocitat del riu. Si ara fem aquestes sumes em queda aquí que la velocitat del noi és igual a 3 vegades la velocitat del riu. I ara no conec ni la velocitat del noi ni la velocitat del riu, però la condició que han de complir perquè passi això de que nedi una distància quan va a favor i la meitat quan va en contra és aquesta. Respecte del riu, ara tenim que la velocitat del noi ha de ser 3 vegades la velocitat del riu. Vale? Ja tenim una condició que podem aplicar a la segona part del problema, que és el que busquem. Si vol travessar un riu i arribar a l'altre riu en el punt directament oposat al de la sortida, en quina direcció ha d'anar? Molt bé. Full 9, ens tornem a plantejar el riu, i ara que ja sabem que el noi porta 3 cops la velocitat del riu, d'acord? Si ara el noi surt d'aquí i vol arribar exactament aquí, vale, a la riba oposada, sabem que ell no pot nedar així, perquè no ens oblidem que tenim aquí la velocitat del riu. D'acord? Ell porta aquí la velocitat del riu. Si jo em poso a nedar directament així, la velocitat del riu m'arrastrarà també cap a davall, acabaré movent-me en aquesta direcció i acabaria aquí. Sabem que això no ho podem fer. Què és el que havíem de fer? Què vam explicar que havíem de fer? Doncs havíem d'agafar i posar la velocitat així, aquesta seria la velocitat del noi, de tal manera que llavors la projecció horitzontal, aquesta, que li direm la velocitat del noi en la direcció X, en mòdul, d'acord, havia de ser igual a la velocitat del riu, que és aquesta d'aquí, és aquesta posada aquí, d'acord? Aquesta posada aquí, volem que aquestes dues siguin iguals. Això és el que volíem fer, de tal manera que es cancel·larien el mòdul i l'únic que sobreviuria seria aquesta altra velocitat, que seria la velocitat vertical del riu. Correcte? Molt bé, doncs em demanen aquest angle. Ens donen 109, em sembla recordar, això vol dir que segurament serà aquest angle, el que ens estan donant. D'acord? Però nosaltres el que anem a fer ara és aquí, vaig a fer en dibuix en gran. Aquesta serà la velocitat del noi, que es descomposa en
el component horitzontal, velocitat del noi x, d'acord? I aquesta d'aquí, que és la component vertical, que serà la velocitat del noi en y. Posarem les fletxetes, que segueixen sent fletxetes, segueixen sent vectorets, d'acord? Molt bé, com que ens demanen tot aquest angle, el que anem a fer és, anem a calcular aquest angle d'aquesta configuració i després li sumarem els 90 que serien aquests, d'acord? Anem a calcular aquest angle. I aquí veieu que també és aquest angle d'aquí. Total, que tenim aquí un triangle rectangle, que és aquest, que és exactament el mateix que aquest, d'acord? Però tancarem aquí, tenim aquest triangle rectangle i per trigonometria, nosaltres sabem que aquest és el mateix que aquest costat, aquest d'aquí és el mateix que aquest costat. I què relaciona aquest costat, la hipotenusa i l'angle? El sinus. Si mirem les raons trigonomètriques, sabem que el sinus d'alfa és catet oposat, si aquest és l'alfa, aquest és el catet oposat, que és el mateix que aquest, per tant, la velocitat del noi en x, dividit per la hipotenusa, que és la velocitat del noi. D'acord? I ens queda aquesta equació. Però no ens oblidem. Què estem obligant aquí? Estem obligant a que la velocitat del noi sigui la velocitat del riu. Per tant, què ens queda? Que el sinus de l'angle ha de ser la velocitat del riu dividit per la velocitat del noi. I ara és el moment en què aplicarem els coneixements que hem obtingut abans. I és que el noi, que complia les condicions que ens han dit abans, volia dir que la velocitat que portava el noi era 3 cops la velocitat del riu. I llavors ara aplico aquí i em queda que el sinus d'alfa és velocitat del riu dividit de la velocitat del noi, que és 3 cops la velocitat del riu. Llavors la velocitat del riu del numerador i la del denominador se m'eliminen i em queda 1/3. I ja podem calcular alfa. Vinc aquí i dic, vale, alfa és l'arc que té com a sinus 1/3. I ara és el moment d'agafar la calculadora i calcular aquest arc sinus, d'acord? I calculem l'arc sinus d'1/3 i ens dona que l'angle és 19,47 graus. I ara és el que us deia, aquest angle és de 19,47 graus. Respecte de l'est, que és com s'acostumen a donar totes les dades sempre amb angles, en realitat, la latitud i la longitud també fan aquestes coses. L'angle que ells m'estan demanant, en realitat, si marqueu que aquest és l'alfa i que l'esteu calculant, en un examen acostumem a corregir-ho bé. Però ja que ens ho donen així, ells ens demanen tot aquest angle, d'acord? Que li direm, aquest angle li direm beta, i diem, i beta és alfa més 90 graus, és a dir, 19,47 graus més 90 graus, que ens dona el 109,47 graus. I aquest és l'angle respecte de l'est, que és com s'acostumen a donar, que s'ha d'inclinar, que ha d'apuntar, ella es posa aquí, si això és l'est, cap allà, ell diu, l'angle que m'haig de marcar cap allà, des d'aquí, és 109,47 graus, i arribaràs aquí. I d'aquesta manera soluciona aquest exercici, anem a comprovar-lo, perdoneu, no era desfer el que volia, era la pàgina anterior, 109,47. I d'aquesta manera soluciona aquest exercici que semblava complicat perquè no teníem cap dada en tota aquesta zona, no hi havia cap dada, però sí que em donaven un resultat numèric. Doncs és degut a això. Es resol d'aquesta manera. Espero que l'hàgiu entès, que sigueu capaços de reproduir-lo i el més important aquí, fixeu-vos-hi, és llegir atentament el que posa l'anunciat i entendre-ho. I és necessari moltes vegades fer el dibuix per entendre-ho. I recordar què és la riba i quan anem a favor i quan anem en contra, quines condicions s'estan donant.
Molt bé, espero que us hagi ajudat. Ens veiem en un altre capítol de Cinemàtica en dues dimensions. Passeu bé!